Bon dia pel matí, dia 5 crec, cau un sol de justícia i ens dirigim a llogar un cotxe. Vam tenir una mica de percal perquè no hi havia cotxes i al final hem aconseguit un, així que si ara ho aconseguim, ara us l'ensenyo. Anem a buscar-lo. Pues ja tenim cotxe, ens hem trobat amb un tio aquí en un cafè i res, ens ha dit que ens dona el seu cotxe. Així que ens anem cap a Tulum a aprofitar el dia. Pues res, hem parat a la primera benzinera, aquí està, i ens han dit que no hi ha gas, així que haurem d'anar a la següent. Aquesta sí tenim benzina. Seguim el camí. Vinga. A veure si trobem el cocodril, no? Ara ho expliquem. Pues ja hem arribat a Casa Cenote, es diu, i en principi aquí és famós perquè hi ha un cocodril en els manglars. El que passa que ens han dit que fa una setmana el cocodril se'n va anar cap al mar i que està a vacances, així que no crec que el veiem avui, però igualment anirem a bussejar els manglars. Aquest és el lloc, la veritat és que està super maco. Anem a l'aigua. Ja hem acabat del manglar i ara ens hem canviat de roba. Ferran s'està canviant per aquí darrere. I ens anem a dinar alguna cosa, que fa una calor, està apretant el sol, no s'ho pot viure. Faré tacos per emportar perquè anem justos de temps, així que a menjar ràpid. Pues ja estem al camí d'entrada al cenote. Aquest cenote es diu no sé si el Ferran vol que ho digui perquè és una mica secret. I en principi no és gaire gros, però té unes estalactites superxules dintre la cova i és el que intentarem veure ara. Estem arribant una mica tard perquè estava lluny i costava de trobar perquè hi havia obres, però bueno, ho intentarem. Aquí estem al camí i com veieu és una mica xungo. I aquesta és l'entrada del cenote. T'has de dutxar abans d'entrar perquè no entris impureses. I aquí està. La veritat és que és superxulo. I això d'aquí són les arrels dels arbres que venen a buscar l'aigua al cenote. Mireu. Ja hem sortit del cenote, la veritat és que era increïble, O sigui, jo no m'ho esperava. Ha sigut increïble, super maco. No crec que es vegi prou bé en el vídeo els colors de l'aigua i del verd, era super maco. Però bueno, ja els tanquen, són les 5 de la tarda, o 5 i pico, ens han deixat estar una estona més i estàvem sols. Més de les 5 i mitja. 5 i mitja. Pues ens han deixat estar sols una estona i està super guai. Però bueno, ja toca anar cap a casa, així que agafem el cotxe i ens anem. I avui he pecat per culpa al Ferran, i és que sempre veiem aquest puesto i havíem de demanar una hamburguesa. Em sap greu, Bloc. Ho sento. No va menjar, no? A veure, prova-la. No, que està cremant. Ara pringat. Increïble. Ui, cap a la boca. Pues ara estàvem tornant de sopar pel carrer i ha passat un cotxe de policia, se'ns ha parat al costat, ens ha acorralat contra la paret i ens han fet inspecció, o sigui, ens han fet posar-nos com contra el capó i treure totes les butxaques, ens han catxejat tot, ens han preguntat d'on veníem, on anàvem i de tot, i bueno, Ferran hem fet obrir la cartera, buidar-la, revisar-li totes les cantonades a veure si hi havia droga, i ens han dit que era perquè com no hi havia molts turistes en aquesta zona, pues que es pensaven que havíem vingut a comprar droga o alguna cosa, i jo què sé, que ens han fet una revisió. Al final
final tot bé, però en el moment et cagues una mica, la veritat. Aquí està el Ferran, que està... Te'n passa els nervis. Està cagadillo. Ahí m'han tocat la cigala i tot. No, la veritat és que ha sigut potent el moment, però bueno, aquestes coses, mira, està bé viure-les. Pues res, ens anem a dormir i demà serà un altre dia. Ja!